Això era un pagès que baixava del poble cap a la ciutat amb un ase carregat amb 2 carbasses grosses a les alforges per vendre-les al mercat. Amb aquestes es va trobar un carboner que baixava del bosc amb un ase carregat de carbó acabat de fabricar i que també anava a vendre al mercat. El carboner es va fixar amb aquelles carbassotes que portava el pagès i va romandre tot embambat perquè no n'havia vistes mai unes que fessin tant d'embalum i no va saber què eren. «Germà, i què és això tan gros que dus dins les alforges del teu ase?» El pagès va quedar estranyat al veure que el carboner no reconeixia que allò que hi havia a les alforges eren carbasses i, com que era una mica murri, va decidir fer-li una broma. «Ai, doncs, que no et funcionen bé els ulls? Què han de ser? Ous de somera!» «I les someres fan ous?» va demanar el carboner, brandant uns ulls com unes taronges. «I no han de fer ous, home!» contestà el pagès. I si es coven, aquests ous neixen?» «Oi, no han de néixer, si són naixents! Ei, i de pressa que ho fan!» Però neixen ases!» «I doncs què vols que neixin d'uns ous de somera? Gallines?» «Au, vinga, no em vinguis amb històries tu ara!» va dir el pagès, veient que ja tenia el carboner mig enganyat. «Doncs això ho he de tocar amb les mans, costi el que costi. Escolteu», va dir el carboner, «i si abaratim el viatge cap a la ciutat? Jo us dono el meu carbó i vos en doneu els ous de somera». «D'acord, tracte fet», digué el pagès amb una riallota. «Però si voleu que neixin someres d'aquests ous, heu de covar 8 dies dins el llit. Els poseu una mica separats l'un de l'altre, us agegueu al mig, ben estretet, i us tapeu amb una manta. Però estigueu molt atent, perquè si us moveu o dieu paraula, no naixeran. Això és molt important». Quan el carboner va arribar a casa seva, va fer tot allò que el pagès li havia dit. Quan la dona del carboner va arribar a casa, es va trobar la casa oberta i l'ase dins l'estable. «I a on es deu haver posat aquest homenot meu? N'ha fet vi avui». «Li deuen haver comprat tot el carbó pel camí. Deu haver anat a la taverna a fer un got. Ja vindrà quan vulgui». Però en entrar a l'habitació va veure que sobre el llit hi havia un embalum molt gran, tapat amb una manta, i que del capdamunt en sortia el caparró del carboner més sèrio que una patata. «I que no estàs bo, home? Hauries pogut dir alguna cosa, tanmateix». «Xxt, xxt», feia ell amb un dit a la boca. «Però què tens? Què fas tapat a aquestes hores? Com és que t'has enllitat? Què és això? Què és aquest pony que t'ha sortit a la panxa i a l'esquena? Ai, què hi amagues aquí sota?» I ell no parava de fer amb el dit davant la boca. «Xxt, xxt». Ella va intentar aixecar la manta per veure què hi havia amagat allà sota. Però el carboner tragué els braços i els estengué pitjant amb tota la força damunt la manta a cada un dels costats de les carbasses perquè ella no els hi destapés. A la dona li vingueren 1000 idees i cada una era més dolenta que l'anterior. «Ai, i què li haurà passat al meu maridet? Un home tan assenyat com era ell. El seny se li deu haver trabucat. Ell mai havia fet aquestes coses. Ai, que deu haver caigut i es deu haver donat un cop al cap tot anant al mercat». De seguida va anar a buscar les seves veïnes i els hi va explicar tot el que estava passant. Les veïnes varen entrar a la cambra i allí es varen trobar el carboner, encara estirat dins el llit, tapat amb la manta fins al nas, covant, amb uns ulls ben eixerits, mirant-les totes de fit a fit. «Ai, sí que fa mala cara», digué una. «Heu vist quins ulls més sortits que té?», digué una altra. «Oi, no para de dir-nos que callem. Em sembla que haurem d'anar a buscar el metge». «Xxt, xxt»,
anava fent el carboner. «Tant pot ser que sigui molt», digué el metge, «com que no sigui res. Jo el que faria seria anar a buscar el capellà, no fos cas que no hi fóssim a temps». Quan va córrer la veu pel poble, tothom es va atensar a casa del carboner. Ningú s'ho podia creure. «Què li deu passar?», es preguntava tothom. Quan varen veure passar el capellà, la gent del poble va imaginar el pitjor i varen començar a plorar, a resar i a plorar. Quan el capellà, a dins de la cambra, va dir «Ora pro nobis, destapeu-li els peus». El carboner es va veure perdut. Ja es pensava que se l'endurien a enterrar de viu en viu. I perquè això no succeís, va fer un bot sobre el llit i va cridar amb tota l'ànima «Mal llamp esmerli, ara no naixeran les someres!» I dit això, va sortir de l'habitació saltant i picant-se el cap amb les mans, tot deixant al descobert les dues carbasses. Quan la gent del poble va aclarir que el que estava fent el carboner era covar les carbasses perquè en sortissin dos rucs, o dos ruques, o un ruc i una ruca, no us dic les rialles que feren. I encara deuen riure, si és que no s'han aturat.